Hola, amics. Soc l'avi Joan de Terrassa. Bueno, com sempre us dic, a Terrassa hi ha molts avis que es diuen Joan i jo en soc un d'ells. Bé, us explicaré on soc ara. Un moment. Això és el vapor Montconill. Fixeu-vos que les voltes són les voltes a la sostre, vull dir, són les voltes modernistes. És un disseny fantàstic. Fantàstic. I mireu, el que és ara una sala d'art, la sala Montconill, abans havia estat un vapor. Un vapor on es treballava el tèxtil, un vapor tèxtil. I aquí tenim la xemeneia. Aquesta xemeneia s'ha lograt mantenir aquest tros, però ara us ensenyaré fins on arriba, l'alta que era a través de la marca de l'ombra que feia la xemeneia. Un moment. Fixeu-vos, aquí hi ha aquestes dues ratlles paral·leles que venen a representar l'ombra que feia la xemeneia, no sé exactament a quina hora, suposem que deu ser al migdia, però fixeu-vos que llarga és. Fixeu-vos que llarga era. Això arriba fins allà baix, fins on hi ha aquest lloc de servei de begudes. I ara està simplement a mitja alçada, més o menys.